És una nota de premsa que va sortir des de Convergència, quan nosaltres entenem que qui administra Cardedeu és un govern format per Convergència i Unió més Esquerra Republicana, el que per a nosaltres és una falta total d'ètica, és que sigui un grup polític només del govern qui faciliti aquesta informació i que, a més, no se'ns passi a la resta de grups municipals, però fins i tot quan aquests grups municipals ho hem demanat. És, com he dit al començament, obligació de l'Ajuntament obtenir recursos pels ciutadans, pels nostres ciutadans, i això mai ha de ser una cursa entre uns grups polítics i un altre, perquè al cap i a la fi tots estem al servei dels ciutadans, no al servei del nostre partit polític. En el moment en què entrem en aquesta casa, la qüestió del partit polític s'ha d'esborrar i estem com a servidors públics. Cardedeu i el govern de Cardedeu ha aconseguit les subvencions. El govern l'ha format en aquest últim mandat dos grups polítics, la cosa. Els encerts i els desencerts d'aquests 4 anys han sigut dels dos grups. Nosaltres ho veiem així, i si un altre grup ho veu d'una altra forma, doncs en tot cas cadascú actua com pensa que ha d'actuar. Per nosaltres hem compartit govern. Hi ha coses les hem encertat i en coses potser no les hem fet tan bé, però llavors tota l'actuació del govern és compartida i això és com nosaltres ho veiem. Amb la qual cosa, inclús amb el tema de les subvencions, evidentment nosaltres hi hem actuat molt activament amb bona part de les subvencions que s'han aconseguit, com no podia ser d'altra forma. La nota de premsa que va fer el partit, que no l'alcaldia, deia el govern encapçalat per Convergència, perquè en aquests moments l'alcaldia la té Convergència. És un govern bipartit entre Convergència i Esquerra, del qual no ens hem amagat mai i hem tingut una lealtat exquisita, crec jo, durant tot el temps. Estem molt contents d'haver tingut més subvencions i lluitarem i continuarem lluitant per tenir les que hem tingut i més. Perquè la primera obligació d'un alcalde és buscar recursos pel seu poble. I aquests recursos volen dir inversions, vol dir recursos de la Diputació de la Generalitat que vinguin i ens permetin atendre la nostra gent, ens permetin fer obres, a més del que surt dels nostres calaixos del municipi. Però aconseguir recursos pel poble també vol dir buscar inversions. I un dia aquests venen possibles inversors de fora del país per mirar-se el poble, per mirar la nostra vila, per mirar les possibilitats d'invertir, d'implantar-se, de generar riquesa. Amb respecte per l'equilibri i respecte pel que ja tenim. És la primera obligació del govern municipal, buscar recursos.